per superar el Racing de Santander, un dels equips mal classificats al qual s'enfrontava en este tram final de la Lliga i que ha aprofitat la visita al Mestalla per deixar-se un dels negatius i de pas endossar el primer als homes de Parreira. Un València que ha sigut rebut d'ungles pel públic del Mestalla i que presentava moltes novetats en l'alineació. Esta és una d'elles, Salenko, que acompanyava Eloi en la punta d'atac. Així el tenen saludant el seu paisà Ratchenko, amb el qual forma parella en la selecció russa. I en la banqueta del València estava Mijatovic, que va tindre l'oportunitat en el segon temps, demostrant que pot ser es de veres la seva recuperació. Este és l'àrbitre del partit, l'aragonès Gracia Redondo, i tot seguit la primera oportunitat del València al llançament d'este córner. Eloi fa la centrada, rebutja Ceballos i observen quina oportunitat desaprofita Fernando. Era el minut 4 i mig de la primera part. I esta és la primera targeta del partit per a Otero al minut 9 per una falta a Carreras. Esta és l'acció repetida. Des d'ací res interessant fins al minut 17. De nou oportunitat del València. Fernando es fa amb eixa pilota, la combinació entre Eloi i Poyatos, el tir i la parada de Ceballos a córner. Antonio Poyatos era en eixe moment un dels homes més incisius de l'equip. Així tenen l'acció repetida, la paret amb Eloi, el retall a l'exvalencianista Tomàs i la no menys esplèndida intervenció de Ceballos. Tornarem a veure Antonio Poyatos en acció abans de lesionar-se. Otero fa la centrada i Poyatos remata en planxa. Una miqueta desviat, així este remat magnífic d'Antonio Poyatos. Insistim, el millor home sobre el camp. El primer avís del Racing de Santander en esta escapada de Ratchenko. Robert li talla el camí i envia la pilota al córner. Un llançament que es va fer sense conseqüències i d'ací a la jugada del primer gol, el del Racing de Santander. La inicia precisament Carreras, que és el seu autor. Així hi ha una falta de Robert a Esteban Torre, que a més significa la targeta per al jugador valencianista i el no poder actuar la setmana que ve, perquè és la quinta acumulada. Carreras marca de falta directa. Al minut 24 del primer temps, el Racing de Santander s'avançava en el marcador al Mestalla. Observen com el tir de Carreras passa pel mig de la barrera i després de rebotar en un jugador, despista su bizarreta. El Racing s'anima a partir del gol. Quique Setién serveix per al lateral Iñaki, que es desfà de Romero, apura la jugada i fa la centrada que no troba rematador. Mutiu era l'home que ha estat a punt d'arribar. I un altre valor perdut ara per Massinho, del qual s'aprofita Esteban Torre per a llançar el següent contracop del Racing de Santander. És Ratchenko qui té la pilota, qui farà la centrada en un valor que també es passeja per l'àrea menuda de su bizarreta. Al minut 33 és el València qui té la gran oportunitat. Eloi fa la centrada, remata Fernando i salva Ceballos sobre la mateixa línia de gol. Els homes del València reclamaven que la pilota havia travessat la línia, però no ho fa. Recordem que per a ser gol ha de traspassar-la totalment. Així tenen la mateixa acció en una altra presa. Fernando mira el línier i este li diu que no. Entra Mendieta per Antonio Poyatos, que ja havia sofrit una fractura del tabic nasal en esta jugada, precisament. En una topada al centre del camp amb Quique Setién. Acció desafortunada per Antonio Poyatos, que fins a aquest moment havia sigut el millor home en el València. I este és Salenko, que juga amb Arroyo, Arroyo per Eloi, que llança molt fluixet directament a les mans de Ceballos. Era tot el que va donar de si el primer temps. Al final el marcador parcial era de 0-1 a favor del Racing de Santander. Les coses van canviar. Mijatovic ja va eixir vestit de curt. El montenegrí va disputar tota la segona part sense ressentir-se. Eixa va ser la millor notícia del partit. I Salenko el primer a provar fortuna en este segon temps. El llançament el rebutja Ceballos a córner. La primera intervenció de Mijatovic en el servici també cap al davanter rus. Salenko juga amb Mendieta i finalment es rebutja la defensa del Racing per mitjà de Pablo. El contracolp acaba en esta acció individual de Mutiu. Una pilota que s'ha perdut desviat a la dreta de Subi. Romero, Arroyo, Mendieta. De nou Romero, que fa la centrada. Mijatovic controla i llança. Però molt malament. La pilota es va perdre per damunt del travesser.
Mijatović va contribuir a animar el partit, però no va tindre una de les seues millors nits. És l'ex-valencianista Tomàs qui prova fortuna en el llançament d'esta falta que acaba en el córner. I al minut 17, primer canvi en el Racing, se'n va Radchenko i entra Christiansen. Otero per la banda, eixint d'un lloc impossible i ficant la pilota al cap de Mijatović, que torna a rematar molt desviat. I atenció perquè arriba la jugada del gol de l'empat. Fernando llança cap a Mijatović, este per a Salenko, Salenko per a Fernando, que no s'ho pensa dos voltes. L'empat, que ja va ser definitiu, arribava al minut 21 de la segona part. Així tenen l'autor del gol, Fernando, saludat per tots els seus companys. I l'acció repetida. El servici de Salenko, el tir de Fernando, que rebota precisament en l'exvalencianista Tomàs i despista el seu propi porter. Novament l'acció repetida, el tir de Fernando sobre la marxa, el rebot en Tomàs i el gol. Al minut 24, el Racing de Santander està a punt de fer l'1-2. Christiansen se'n va molt bé de Camarasa, però creua la pilota en excés. El jugador del Racing es va lesionar en esta acció, però després es va recuperar sense problemes. Així tenen la jugada repetida. Que bé se n'ha anat de Camarasa. I el tir que es perd desviat a l'esquerra de Subizarreta. Molta atenció a aquestes dues jugades que veurem, perquè en les dues s'ha reclamat la pena màxima en l'àrea del Racing de Santander. Primer per un possible penal a Fernando. Sembla que el defensor es repenja sobre el migcampista del València. L'àrbitre no va marcar absolutament res, a pesar de la indignació del públic del Mestalla. I en la segona, després d'aquest servici de Robert, toca Fernando, se'n va Salenko i Tomàs el tomba. L'àrbitre tampoc va fer cas a les reclamacions dels homes del València. Així el veuen marcant el córner. I així tenen l'acció repetida. Sembla que Tomàs no arriba al baló. Mijatović està a punt de marcar en un llançament de falta directa. Ceballos no va arribar a tocar el baló com reclamava el montenegrí. Ho poden veure en esta repetició. Al minut 36, Salenko es fa amb ixe baló, se'n va de Merino, cedix en profunditat cap a Mijatović i el montenegrí, després de dos retalls, no pot superar l'eixida de Ceballos. De l'oportunitat per al València, la del Racing de Santander ja sobre el temps de reglamentari. Christiansen pica la pilota en l'àrea i finalment és Iñaki qui l'envia fora amb tota la... No quiere decir...